Anem a començar. Volem agrair la presència del senyor alcalde, don José Vicente Alemany, del regidor de Cultura, don Vicent Gaya, i de la resta d'autoritats presents, així com a tots vostès. Comencem el concert de Nadal de la banda de la Societat Artística Musical del Xinet, junt amb els alumnes del cor de l'Escola de Música i els alumnes d'Iniciació Musical i Preparatori. Aquest concert comença amb una obra anomenada Sud de Nadal, del compositor Hail the Three Kings. Amb ella, entrarem de ple en el món de la fantasia. És a dir, tot allò que els xiquets i les xiquetes, estos Nadals, viuen durant aquestes festes. Donem pas al senyor director Carlos Aguado. Thank you.
davant nostre se situen unes grans portes de fusta. Ui, i les portes? No, no estan les portes. Bé, no passa res, ens les imaginem i prou, eh? Així segur que tots tenim molta imaginació. En obrir-les, trobem una gran sala plena d'elfs. Així venen. Corren escrivint. Estan molt enfeinats amb els papers. Clar, estan transcrivint les cartes que els xiquets han enviat al Pare Noel. Veiem com els xiquets les redacten i com els elfs treballen transcrivint-les. A continuació interpretarem La màquina d'escriure, del compositor Leroy Anderson. Endavant, senyor director. Gracias.
a les cartes que han escrit abans els xiquets, ens hem adonat que les figures dels soldadets són un dels joguets més demanats. Ni PlayStations, ni Xbox, ni res d'això tan modern. Soldadets. Soldadets de plom, com els de tota la vida, vaja. Tots junts formen un bonic exèrcit, però a un d'ells li falta una cama. Tot i això, viu infinitats d'aventures. L'exèrcit desfila amb gran elegància. Ui, seran els soldadets els que venen per ahir? A continuació, interpretarem El soldadito de plomo, del compositor Ferrer Ferran. En aquestes dates tan assenyalades,
Estem immersos en un món d'il·lusió i de fantasia, donat que juntem amb amics i familiars que fa temps que no veiem. Aquesta cançó, anomenada Una història per contar, del compositor Teo Aparicio Barberán, és un poema festiu que parla de la vida i dels somnis furtius. Ara ens transportarem als moments en els que els més menuts conviuen amb persones estimades i per mitjà d'aquesta cançó recorden moments del passat. Donem pas als alumnes de cor de l'Escola de Música, junt amb la mestra Consuelo Gómez Padilla.
Des de la societat volem dedicar-vos unes paraules d'amistat en aquestes dates tan entranyables que vindran. Que mai vos falte un somni pel que lluitar, un projecte que realitzar, alguna cosa que aprendre, un lloc que visitar, i que mai vos falte algú a qui voler. I nosaltres, els músics, fem arribar aquests sentiments de la millor manera possible amb la música. Que mai vos falta una música per escoltar amb els vostres éssers més volguts. Per als Nadals, felicitat. Per l'any nou, prosperitat. I per sempre, la nostra amistat. Us desitgem un bon Nadal. Té avui molta feina. Cor d'un costat cap a l'altre, al mateix temps que canten i ballen mentre preparen els rens i el trineu. Per a que els xiquets reben els seus regals, han d'estudiar i repassar la lliçó cantant El sol redó, del compositor Ferrer Ferran. Donem pas per acabar esta primera part als alumnes de segon de preparatori junt amb membres de la banda. Endavant!
i seguim visitant tots els racons del món de la fantasia. Ui, però escoltem un gran soroll de fons? Clar, estan preparant els nens perquè porten el Pare Noel a recórrer tot el món. Per això, les ferradures i el trineu han d'estar en condicions. I clar, un ferrer amb gran experiència ho deixarà perfecte perquè puguen viatjar. A continuació, interpretarem Polca del Ferrer, del compositor Joseph Strauss. Thank you.
Els xiquets i les xiquetes ja han escrit les seues cartes. Les han tirat a la bústia. Els elfs les han transcrit. I el ferrer ha revisat el trineu. Tot està a punt per a començar el seu viatge. Ui, tot? No, no, no. Tot no. Encara ens queda donar-li un toc ben elegant al trineu i als rems. Per això ho deixen mans d'uns especialistes amb gran experiència. Mireu, mireu. A continuació interpretarem Papel de lija, del compositor Leroy Anderson. Endavant. Thank you.
Tots estan ben contents perquè saben que el Pare Noel li han arribat totes les seues cartes. Els xiquets s'han portat molt bé i, per tant, el món de la fantasia ha de fabricar milions i milions de joguets perquè a les cares de tots els xiquets hi hagi un somriure a la nit de Nadal. Per això, els elfs es posen en marxa i comencen a cantar la cúmbia de Nadal del compositor Teo Aparicio Barberán. Ara cantaran els alumnes de primer de preparatori i d'iniciació musical. Endavant, senyor director. Els alumnes de cor de l'escola interpretaran Santa Nit, del compositor Franz Gruber. És una composició feta a conte, i tot i que és una peça que té molts anys, els anells que expressa la Nadala estan encara vigents. Tots desitgem moments de tranquil·litat i viure el naixement d'un infant com la possibilitat d'un futur millor.
Endavant.
continuació, els alumnes del CAR de l'Escola de Música interpretaran Los Tres Reyes Magos, del compositor Ginés Ramírez González. En aquest món de fantasia, els xiquets tenen una gran il·lusió per saber què es portaran els Reis Mags. I aquesta cançó ens descriu tot el camí que fan els Reis per repartir els regals a tots els xiquets del món. Ramírez González. Aquesta Nadala ens narra allò que ocorre al portal de Belén durant la màgica nit de Nadal. Endavant, senyor director. Don't
veritat i tenim gana de veure-les un poquet més. Van a cantar ara un pupurri de Nadales que cantaran els alumnes del cor de l'Escola de Música d'Iniciació i Preparatori i amb això els volem desitjar un bon Nadal i feliç any nou a tots els assistents. Gràcies a tots per vindre i bon Nadal.
I ara, a continuació, el president Boro López farà entrega d'un detall d'agraïment a Consuelo Gómez Padilla, mestra del cor de l'escola, pel seu gran treball amb els xiquets. Per favor, Consuelo, que ells a l'escenari, per favor. I com no, també a Mireia Juan, mestra d'iniciació preparatòria del Centre de Música de l'Alumnat. Recordar-los que esta vesprada a les 7 hi haurà un concert del cor a l'església. I que hem trobat la recada, per favor. Sí, pues, així un detallet més que no recorde ara. Sí, Elena, este detallet d'esperança. Moltes gràcies per la teva vida. I ara sí, amb esta sorpresa, esperem que hagin gaudit del concert i que amb la música i la interpretació vocal dels diferents grups d'alumnes de l'Escola de Música se ho hagin passat d'allà més bé. Bon Nadal i ens vegem al proper concert.